Ja fa 19 anys que Cardedeu es vesteix de Nadal per rebre la Fira del Torro Artesà, una trobada que plega a cada edició milers de visitants. Tant és així que l'organització calcula, per exemple, elaborar més de 1.000 racions d'escudella per la nit de dissabte. La fira comença amb les seves tradicions, encenent la foguera que es manté flamejant durant els tres dies a la plaça Sant Corneli. Aquesta flama és portada des de l'ermita de Sant Hilari, on continua encesa la resta de l'any. La llenya de la foguera central, a més a més, prové dels quatre punts cardinals de Cardedeu. Amb aquests rituals i un convidat d'honor comencen els tres dies més nadalencs del poble. En guany ha estat el geògraf Martí Boada l'encarregat de dirigir unes paraules al pregó, tot i la seva fonia. Entre el pregoner local, el convidat d'honor, l'organització de la fira i l'alcaldessa de la vila encenen la foguera durant l'acte d'inauguració. En acabat l'acte oficial, la companyia Esclaques i Teatre va representar a peu de plaça l'obra en la ceba, una funció que ja havien fet anteriorment al Centre Cultural de Cardedeu. Eh, Gràcies.